L'Horta és la comarca que envolta la ciutat de València, configurant així la seva àrea metropolitana. El seu nom prové del conreu intensiu d'una plana litoral amb importants recursos hídrics. Compta amb 12 segles d'història, és a dir, dominització del territori. L'Horta de València va sorgir amb la implantació d'un sistema de regadiu important per a la cultura musulmana i basat en les séquies. L'Horta històrica és, per tant, la compresa entre els dos límits màxims de reg de les 7 séquies del Tribunal de les Aigües de València, juntament amb el de la Reial Sèquia de Montcada. Aquest sistema de séquies és l'encarregat de dibuixar la trama que atorga a l'Horta la seva peculiar forma al paisatge. L'Horta de València té el seu origen en l'època musulmana, l'època de l'Àndalus, a partir del segle VIII, i ha anat evolucionant al llarg dels segles. Però, lògicament, les societats que han viscut, que han ocupat, que han treballat aquesta Horta de València no han estat les mateixes. La forma d'organitzar-se en el període musulmà no és el mateix que a partir de Jaume I, de la conquesta i els repartiments. I el creixement demogràfic d'època moderna també ha anat transformant-se. La història és canvi, és transformació. L'Horta Comarca és l'espai format per 44 municipis, el més gran de tots és València, però a banda està l'Horta com a espai agrari. L'Horta com a espai agrari dona nom a la comarca de l'Horta, però avui dia gran part d'esta horta ha desaparegut. Els darrers canvis que ha viscut l'Horta són els que han arribat a nosaltres i són els segles XIX i XX. Com a historiadors tenim molt clar el moment, és el que anomenem la revolució burgesa. Això a efectes d'espai agrícola, al segle XIX o principis del XX, no implica massa canvis, però sí, per exemple, respecte a l'organització política i social d'aquesta horta. Clarament, el major canvi és el de la generalització de la xicoteta propietat. I, evidentment, en el segle XX hem de parlar de l'altre gran canvi visual i material, que és el creixement de la ciutat, nous barris, zones industrials i l'impacte brutal en l'organització de l'horta de les grans infraestructures. Quan la ciutat comença a créixer de manera cada vegada més accelerada i la seva població té una necessitat de disposar d'aigua potable per a poder beure. I ahir comença a competir en l'horta per la disponibilitat d'aigua en el riu. El canvi ve quan deixen de ser únicament pobles agrícoles, que treballen i viuen de l'horta en la majoria de la seva població. Els canvis industrials, l'abandonament dels camps i el que la gent diversifica en treball industrial, treball del sector serveis, és el que ha transformat veritablement la vida d'uns pobles agrícoles quasi exclusivament a una societat urbana, per molt que parlem de pobles que no són la ciutat de València. Així és més que no és rendible. La terra no dona diners. A hores d'ara està tot molt complicat. I en l'agricultura més. Aquesta globalització del món està llançant-se a perdre el que és una horta com la nostra, que és característica, és de les poques que hi ha al món, i així s'està perdent tot. El tema de que vinguen d'Europa o d'altres parts del món, no sé, creguilles. Ara el tema de la taronja, per exemple, ja veus com està, fatal. L'Horta de València posseeix un enorme patrimoni de béns mobles i immobles, i també de béns immaterials, que han anat definint un determinat imaginari col·lectiu. De manera que l'Horta és també la imatge que tenim d'ella. El Tribunal de les Aigües o les formes de la cultura agrícola tradicional, les algueries, les barraques o els molins, les séquies i els assuts, la intrincada xarxa de camins, la toponímia. L'horta és, doncs, un producte cultural, fruit del treball secular d'una societat que ha interactuat i transformat el paisatge. A finals del segle XIX, quan la Renaixença està elaborant un poc una reconstrucció de la cultura valenciana, n'hi ha un procés de descobriment del paisatge en tota Europa. El paisatge, que havia estat una cosa aliena a la pintura, a les arts, el romanticisme la recupera, i això convergeix en una recuperació o en una potenciació del paisatge de l'horta, d'una reivindicació artística. I la Renaixença, en les activitats culturals, en la seva poesia, en els seus textos, reivindica també la fertilitat y la imagen de la horta valenciana. Hoy en día existe una gran riqueza patrimonial del horta, tanto desde el punto de vista material como inmaterial.
No olvidemos que el Tribunal de las Aguas es patrimonio inmaterial de la humanidad. Pero por otra parte, nuestros trabajos han demostrado que al menos existen unos 400 elementos del patrimonio hidráulico relacionado con l'Horta en funcionamiento, además de las acequias. Ello supone una enorme riqueza patrimonial. Durant més de 2 segles, l'Horta ha sigut un dels símbols d'identitat de les valencianes i dels valencians. La iconografia agrària de l'Horta ha estat present en l'imaginari col·lectiu, tant en la pròpia ciutadania com en les persones que ens visitaven, no? Ha sigut associat a València. Com a conseqüència del model neoliberal i del resultat que tot això ha tingut en el nostre territori, aquests símbols d'identitat han anat a poc sent substituïts per altres símbols que han sigut associats amb la modernitat, amb el progrés. Ha hagut un desplaçament, no?, del que serien aquests elements del paisatge agrari tradicional, com l'horta, com l'albufera, cap a altres espais de la ciutat que han cobrat protagonisme, com són el front marítim, litoral, el port o fins i tot la Marina Reial. La albufera de Valencia tiene en parte su origen en las aguas procedentes del sistema de regadío de la margen derecha del río Turia. Todos conocemos que la albufera de Valencia se nutre durante siglos de la acequia real del Xúquer, pero es cierto que desde el norte recibe aguas sobrantes precisamente de las acequias que proceden de esa margen derecha. La comarca de l'Horta reuneix 48 nuclis urbans. Un d'ells és la ciutat de València, amb 800.000 habitants. Però n'hi ha 14 que sobrepassen els 20.000 habitants, com ara Torrent, Mislata, Alaquàs, Manises o Catarroja. És la més densament poblada de les comarques valencianes, i això comporta una relació difícil entre els espais habitats i aquells altres destinats a superfície de conreu agrícola. Si no hay agricultores, no hay huerta, es evidente, no hay producción. Que si en 1900 el 80% de la gent que vivia als pobles de l'Horta vivien de l'agricultura i treballaven en l'Horta, avui en dia en la majoria de pobles de l'àrea metropolitana de València no arriben a l'1% de la gent que és professionalment agrícola. Per tant, significa que el canvi és absolut. Els llauradors de l'Horta venien de matí a portar al mercat els seus productes i per la vesprada molts d'ells recollien tota la brutícia dels carrers, inclús casa per casa recollien el fem i se l'emportaven en els carros cap a les seues hortes. I ahir, aquests nutrients o bé servien als animals de l'horta o bé servien als camps i els enriquien. I al l'endemà tornaven a la ciutat amb els seus productes, de manera que hi havia un cicle de matèria també que es retroalimentava d'aquesta manera. Les infraestructures han tingut un impacte molt important en l'horta. Tal vegada els símptomes més significatius d'aquests impactes es remunten als anys 60, als anys 70 del segle passat, quan es produeix l'ampliació del port i quan es construeix el nou lli del Túria, a través de l'anomenat Pla Sud. Des d'aquell moment, la política de les infraestructures ha continuat imparable i trobem nombrosos exemples. De fet, ara estem esperant perquè una infraestructura que ens pot fastidiar molt, per dir-ho suau, és la del corredor mediterrani, perquè en teoria va per així, enmig de l'horta. Els darrers 15 anys, els valencians i valencianes tenim una experiència catastròfica de que qui planifica el territori és el polític que ha estat comprat i subornat per alguns partits polítics. I això cal dir-ho amb majúscules. No pot tornar a passar que el territori siga planificat per polítics que han estat subornats i comprats. I això és una cosa primordial i fonamental. Evidentment, una vegada feta aquesta ratlla roja que no pot creuar-se, l'altra qüestió indispensable és que l'horta i l'espai metropolità de l'horta siga planificat perquè correspon, però després d'un debat públic de què significa. La relació entre la ciutat i el seu hinterland ha estat de simbiosi i de conflicte, en una barreja d'alternatives històriques. La ciutat ha sigut el gran estómac de la producció de l'horta, o el lloc on han sorgit els moviments de defensa dels espais naturals i patrimonials. Però també la residència dels grans propietaris o la seu de les companyies constructores. Salvem han fet una tasca molt positiva. El primer Salvem
A mi aquest nom, de Salvem, és el Salvem el Botànic, i van evitar la construcció d'un hotel de moltes plantes que hauria fet, a banda de desfigurar el paisatge, hauria fet ombra als mateixos arbres del Jardí Botànic. Però abans del Salvem el Botànic ja n'hi havia altres moviments pareguts. Aquests moviments aconsegueixen posar la reivindicació de l'horta i la defensa de l'horta al debat públic, a l'agenda pública, aconsegueixen que els mitjans de comunicació se'n feren ressò i contribueixen a generalitzar una major consciència a nivell social sobre la importància de defensar el territori. Les dones han tingut molt poc que veure en aquest paper de guardianes de l'aigua, no? El Tribunal de les Aigües mateixa és un tribunal composat per homes, les comunitats de regants són eminentment masculines. La dona tractava de cuidar d'una forma especial la terra, li sabia mal utilitzar químics i fitosanitaris en l'horta i eren moltes voltes elles, les dones, les que tractaven de convèncer els seus homes perquè no utilitzaren fitosanitaris i pesticides en la seva parcel·la, perquè consideraven la terra com una mare que estava donant-nos de menjar i els sabia mal contaminar-la. En la conca de la Mediterrània europea, només es conserven 6 àrees que tenen característiques similars a l'horta de València. Tanmateix, més de la meitat del conreu existent a la dècada de 1960 ha desaparegut actualment. I l'expansió urbana i el creixement de les infraestructures estan posant en perill la resta de superfície agrícola. Per això, cal que ens preguntem si l'horta, associada al conreu de regadiu, té o no futur. I cal que ens preguntem què hem de fer perquè el tinga. L'horta té futur i qui no li veu el futur a l'horta li ho hauria de veure perquè en aquests moments n'hi ha moltes ciutats del món que estan desitjant tindre espais productius a la seva vora i espais amb valors ambientals com els que té València. Tenim uns aliments de qualitat produïts a la vora de la ciutat. I això és un privilegi, un luxe, que moltes ciutats del món no disposen i que ha de potenciar-se per a tractar de reconstruir algunes d'aquestes interaccions que en el passat generaren un equilibri entre horta i ciutat i que poden donar una bona posició, una molt bona posició d'aquesta ciutat, avantatjosa en el disseny del que ha de ser la ciutat en el segle XXI, si el que busquem és seguretat alimentària, si el que busquem és qualitat ambiental, si aquest és el model al que aspirem. Que les que ens queden avui en dia no és l'horta en si, sinó jardineres. Per què aquesta frase tan agressiva? Perquè si vegem les imatges, els plànols de 1900, la fotografia aèria de l'horta de València de 1956, el vol americà, el que vegem és un puzzle de parcel·les, de camins de séquies, dins del qual hi ha nuclis construïts, són els pobles. Però qui dona i té continuïtat és l'espai de l'horta. Si nosaltres ara vegem la fotografia aèria, ara en 2019, de l'horta de València, la vegem en Google Earth, el que vegem és nuclis urbans units, carreteres que tallen tots, dins dels quals queden espais d'horta. Això són el que anomenem jardineres de forma agressiva. Per això, la idea de que l'horta com a tal espai històric ja no existís. Ha de tindre futur perquè l'horta és el rebost de les nostres cases. Entonces, si no té futur l'horta, no tenim futur com a espècie. I a mi quasi que em donaria igual i visto lo visto, a lo millor seria lo que tocara. Espècie humana no sirve. És insostenible que puguem pensar en un model alimentari que devora petroli, com el que estem ara vivint, perquè ara estem portant els signos de Xile, les taronges de Sud-àfrica, les creïlles de França, i aquest model és absolutament petrodependent. Entonces, o salvem l'horta, perquè tenim l'horta ací al costat, eixa d'ahir, potser la collita ja no és perquè no té preu i acaba rotobatant-se, i és un crimen que tinguem que portar les cebes utilitzant petroli que ja no tenim d'una altra part del món, tenint aquestes cebes ahir i la llauradora o el llaurador, segurament siga home, que està cultivant-les, tinga que incorporar-les a la terra i morir-se de fam en sa casa. No té lògica. En 2018, el Consell de la Generalitat ha aprovat el Pla d'Actuació Territorial i de Dinamització de l'Horta de València i el seu objectiu, entre altres, és la protecció del paisatge cultural. Un paisatge cultural mil·lenari
que ha aprofitat els recursos hidràulics escassos de la conca mediterrània per a fer una horta de gran qualitat. Se debe de facilitar, ofrecer oportunidades para que el agricultor siga manteniendo su práctica agrícola. Para ello entendemos que hay un factor fundamental, entre otros, un factor fundamental, y es la comercialización. De alguna manera entendemos que se debe de garantizar unos precios más rentables a través de una relación más directa entre el productor y el consumidor. Posiblemente el mercado de proximidad, que en los últimos años se está potenciando, sea una de las líneas más interesantes en ese sentido. L'horta té futur si els valencians volem que tinga futur. En primer lloc, valoritzant o donant valor a les persones llauradores, que són els grans artífecs que existisca. En segon lloc, si mos la creem, si pensem que és un tret identitari, un tret patrimonial que hem de protegir i hem de cuidar. Si nosaltres, els ciutadans, que no som llauradors, mos la creem, sí que sobreviurà. Entendemos que es fundamental la formación, divulgar los valores patrimoniales del horta entre la población. Una población formada, una población que sea consciente del valor patrimonial que tiene la huerta, tal vez sea el mejor activo para la protección de la misma.